L'MCS és un grup de recerca bàsica, per una banda, que treballa en química mèdica i per una altra integra un servei de síntesi que es dedica a obtenir molècules per altres grups i per la indústria o per col·laborar en projectes d'investigació de recerca. Els nostres objectius comprenen dos àmbits, un àmbit de recerca bàsica en el que intentem desenvolupar noves tecnologies per a la indústria farmacèutica i noves teràpies basades en compostos químics nous. I per altra banda tenim una recerca més aplicada que donem suport químic a projectes de recerca industrials o d'altres grups de recerca que necessiten un coneixement químic que nosaltres disposem al nostre grup. Les nostres tecnologies s'adrecen a sectors diversos, com poden ser el farmacèutic, el biotecnològic o centres de recerca. També podem anar a empreses de nanotecnologia o de bioinformàtica. Vindria a ser les entitats que poden necessitar compostos en un moment determinat, que no disposen de recursos i mitjans, i d'aquesta manera poden obtenir-los en temps adequats i amb un abaratiment de costos. Els serveis que oferim inclouen la síntesi de compostos a diferents escales, bé sigui a través d'una ruta que ens proporcioni el client o una ruta que haguem desenvolupat i dissenyat nosaltres en el nostre grup, i també mètodes analítics que ens permeten analitzar compostos, bé per un mètode ja conegut o un mètode que haguem desenvolupat nosaltres mateixos, i també un servei de química mèdica i un servei de control de qualitat de compostos. En aquest moment tenim en marxa diversos projectes en col·laboració. Un dels projectes que portem més de 4 anys desenvolupant és junt amb una empresa farmacèutica catalana i ens dediquem a sintetitzar compostos a escala multigram perquè ells puguin sintetitzar-los a la seva planta química. A més, els proporcionem les impureses que acompanyen aquest compost, les sintetitzem, fem mètodes d'anàlisis per identificar-les i els proporcionem tota la informació per elaborar un dossier que donen als clients o a l'administració. Les nostres perspectives de futur integren la ciència bàsica amb una aplicació industrial. I per això el que volem és aconseguir fàrmacs més precisos i més personalitzats que ajudin a aconseguir teràpies avançades, noves i de més qualitat.